Hi ha gent que diu que els joves d'avui no valem res. Que no fem res per canviar les coses. Que ens ho mirem tot des del sofà. O encara pitjor, ens criminalitzen. Ens culpabilitzen. De sentir ràbia per la crisi. De sentir ràbia per la repressió. Però no saben que som supervivents. Som lluitadores. Que estem disposats a tot pel nostre futur. I sobretot, pel nostre present. Fa massa temps que esperem. Ara ens toca prendre el relleu. Que guanyin els joves. Que guanyin les esquerres. Les dones. Que governin les esquerres. Que plantem cara a l'extrema dreta. Que superem la repressió amb l'amnistia. que guanyem l'autodeterminació. Independència i canvi social.